Avui dilluns hi ha núvols igual que tota la setmana, però dimarts i dilluns potser sortirà una mica el sol. La mínima serà de 6 graus avui. En canvi, diumenge farà calor perquè la màxima serà de 19 graus. Començarem les vacances amb caloreta. El Gran Teatre del Liceu és un teatre principalment d'òpera que es va inaugurar el 4 d'abril de 1847 a la Rambla de Barcelona. Això vol dir que té 175 anys. Per celebrar el seu aniversari us explicarem 7 curiositats del Liceu. Es va edificar en un terreny on hi havia un convent. Es va cremar per primera vegada l'any 1861. L'any 1893, degut a la forta tensió social que es vivia, va rebre 2 bombes que van matar a 20 persones. L'any 1909 van renovar la decoració per fer-lo més elegant. Les làmpades, les tulipes i les butaques són vermelles com a l'inici. L'any 1994 el Liceu va patir un altre incendi del qual només es va salvar les escales del hall, part de la façana i el saló dels miralls. L'any 1999 es va reinaugurar. Els arquitectes van decidir seguir els plànols originals i actualment és un dels teatres d'òpera més importants del món. Quan arriba la primavera, a Índia se celebra la festa més acolorida del món, el Holi. El meu pare em diu que aquest dia és per feliç i tenir molts colors. Per celebrar el Holi, la gent es pinta i llança unes pólvores de colors que es diuen gulal. El color d'aquestes pólvores té un significat. El groc representa la pietat, el blau la calma, el taronja l'optimisme, el vermell és usat per l'amor i la puresa i el verd representa la vitalitat. A Barcelona hi ha estacions de metro fantasmes, o sigui que estan abandonades. La primera de la que parlarem és la de Correus, que està situada sota l'edifici de Correus a la via Laietana i que tenia una entrada justament davant. Encara hi ha cartells de publicitat de l'època, com per exemple d'unes votacions o unes altres d'una tenda de mobles. Hi ha moltes parets partides. Aquest any fa 50 anys que va tancar. La segona es diu Gaudí i encara passem per ella quan anem amb la L5, direcció La Pau, i serveix per posar i publicitat. La tercera es diu Banco i crida molt l'atenció perquè es creu que és un tren del Banc d'Espanya. A la nit portava molts diners i que hi havia un túnel que duia directament a la cambra cuirassada del banc. Actualment també està tancada.